El passat dimarts 8 d'octubre a l'Aula de Cultura, l'Assumpta Montellà ens va portar una xerrada anomenada Quan corríem davant dels grisos. La xerrada d'avui va d'una etapa doncs, que, tot i que és molt cridanera, que es diu Quan corríem davant dels grisos, és bastant desconeguda pel gran públic, perquè diguem-ne que tota una societat catalana va quedar molt segrestada pels mitjans d'informació oficials i que hi havia doncs, moltes corredisses, que hi havia l'Assemblea de Catalunya que es va formar, la Taula Rodona, la Tancada de Montserrat, la Caputxinada, que això només estava a l'abast de la gent que estava molt involucrada políticament, però que el gran públic, amb aquell silenci de la dictadura, doncs, sabia poca cosa. I aleshores intentem averiguar el per què, no?, d'aquests canals oficials que posava el règim perquè la societat catalana estigués ben adormida en una etapa en què tot es començava a moure. El proper dimarts 15 d'octubre serà la penúltima xerrada d'aquest 27è cicle de l'Aula de Cultura i la Pilarín Vallès ens parlarà del sentit de l'art.